Amb motiu de la trobada de caps d'estat i de govern de l'Organització de les Nacions Unides per l'Agricultura i l'Alimentació que té lloc a Roma, Jaume Bartomeu, de la mateixa manera que la resta de convidats, ha pronunciat un discurs davant del ple de l'Assemblea. En les seves paraules, el cap de govern ha demanat que s'estableixi una acció política focalitzada i concertada amb les altres organitzacions internacionals per acabar amb la fam al món. També ha manifestat que calen compromisos ferms i que són necessàries mesures de suport en favor de les zones rurals dels països en via de desenvolupament. Per tot plegat, Bartomeu ha dit que els estats han de mobilitzar els seus recursos financers per fer front a les necessitats dels estats més afectats per la crisi alimentària. En aquest sentit, el cap de govern ha subratllat les diverses col·laboracions que Andorra ha encetat amb les Nacions Unides. Pel que fa a la cimera, aquesta finalitzarà demà. Ahir els països participants ja van adoptar una declaració final, un document on es marcaven 5 objectius prioritaris, entre els quals destaca la reducció de la fam al món a la meitat abans del 2015. President of the Republic of Slovenia is